Hola, soc José Garrido i avui us parlarem de què ens aporta un fons mixte en períodes de nerviosisme en el mercat. Precisament en aquest tipus d'entorn, en fases convulses del mercat, els fons d'inversió mixtes ens ofereixen una sèrie de prestacions que ens aporten robustesa a les nostres carteres d'inversió. En primer lloc, la inversió sota un mateix paraigües, per exemple, del que seria la renda variable o la renda fixa, ens permet maximitzar els beneficis del que seria la diversificació entre diverses classes d'actiu, el qual ens contribueix tant en rendibilitat com en risc. En segon punt, i estretament vinculat al que seria la diversificació, apareix el concepte de descorrelació entre actius. Estadísticament, el coeficient de correlació és un rati que ens medeix en què mesura o en quina intensitat i direcció el preu de dos actius tendeixen a moure's. Llavors, la combinació en una mateixa cartera d'actius que tenen coeficients de correlació baixos ens permet maximitzar l'objectiu de reducció de la volatilitat de la cartera sense perdre expectatives en termes de rendibilitat. Tercer punt, parlaríem de la flexibilitat en quant a l'assignació de capital entre els diferents actius. Això ens permet modular el nivell d'inversió en renda variable o en renda fixa en funció de l'expectativa de rendibilitat i de risc que tinguem sobre els dos actius. Així, per exemple, en períodes de nerviosisme el que podríem fer és rebaixar el nivell d'inversió en actius de risc o renda variable, esperant que la volatilitat present en el mercat ens confereixi un millor nivell d'entrada. Tot això preservant l'objectiu de preservació de capital. Des de Caixa d'Enginyers Gestió el que fem és oferir solucions com el Fons Enginy ISR, el Caixa d'Enginyers Environment ISR o el Caixa d'Enginyers Renda, que precisament treballen sota aquestes tres premisses: diversificació entre actius, descorrelació i, finalment, la flexibilitat en la gestió. Això és tot i ens veiem en una pròxima ocasió.